Quan muntem una exposició hi ha tot un seguit de feines al darrere que no es veuen i que són les que ens interessa poder explicar perquè la gent conegui. És a dir, venen peces de museus i de col·leccions que hem demanat en préstec, que hem assegurat, que venen a través d'una empresa que hem contractat de transport especialitzat. En el moment en què arriben aquí, hi intervenen els professionals de l'empresa de transport, més els tècnics del museu, més la restauradora que treballa pel museu. I s'han d'obrir els embalatges i s'han de treure les obres, però determinats museus concrets exigeixen que no podem obrir les obres fins que no hi ha el seu tècnic conservador, certifica que l'obra en el moment en què ens l'entrega està en correcte estat, fa un informe i l'hem de signar. Tenim el dissenyador, que és el que està muntant l'exposició. Soc Mariona Seguranya, soc la comissària de l'exposició Realismes de Catalunya, 1917-1936, del Picasso clàssic al Dalí surrealista. I el que estem fent és, amb l'empresa de transport, obrint les peces amb els correus, és a dir, els restauradors que venen de cada museu, que controlen de la manera que s'obre les caixes, es controla l'estat de conservació de l'obra, que no hagi patit cap mena de dany, que estigui exactament igual de com hem rebut la peça, es va rebre a l'anterior seu d'exposició. Tenim també el restaurador in situ aquí del Museu d'Olot, que també està fent aquest control, i un cop es verifica l'estat de la peça, que està tot correcte, doncs amb el dissenyador, un cop ell ja té col·locat, que ja hem fet una distribució anterior, una planificació de quina manera quedaven repartides les obres, es marquen a la paret i quan ho tenim tot controlat en quant a les mides de l'espai, mida entre cada obra, doncs llavors es passa a penjar a la peça, un cop hem passat tot aquest protocol. L'exposició cronològicament agafa entre el 1917 i el 1936, però a nivell europeu, el que es coneix com l'art entre guerres, és entre la Primera i la Segona Guerra Mundial. I llavors és quan els pintors retornen a una mena de figuració. Són uns realismes que són uns fals realismes en el fons, no? I un dels referents, grans referents, és Picasso. I nosaltres aquí ens plantegem de dir, bé, què va passar realment a Catalunya? Quin context hi ha català? És un projecte que, de fet, és una investigació que va arrencar de la investigació que vaig fer amb el Francesc Vayreda. Allà vaig detectar que tenia un hàbit molt clar de realisme màgic i, a partir d'aquest embrió, el projecte va anar creixent, la xarxa de museus li va donar suport i els museus que l'han impulsat i l'han dut a terme és el Museu de Sitges, el Museu de Valls i el Museu de la Garrotxa. Aquesta exposició té 5 àmbits. Un primer àmbit que són els antecedents d'un classicisme modern, que és explicar l'origen, per una banda, dels noucentistes que van a aquesta mirada cap al Mediterrani, per l'altra banda el cubisme, que conviuen plegats en el mateix moment, i aquests referents, cubisme i classicisme mediterrani, seran dos elements molt importants que després fructificaran amb les obres del mateix Picasso i de molt d'aquests altres pintors. Tot seguit tenim un àmbit dedicat als pintors de tota aquesta generació amb un context català, i aquí tenim obres de l'Enric Cristòfol Ricart, del Joan Miró, del mateix Joan Serra, del Sisquella, de molts d'aquests pintors que fan aquestes agrupacions com els evolucionistes, els Courbet, i per altra banda tenim un àmbit dedicat tot a Picasso, perquè és el referent, és la influència que realitza Picasso amb els seus coetanis, i llavors passarien de l'escenari català a l'escenari parisenc. I finalment l'últim àmbit és dedicat als surrealismes, al logicofobisme i a la metafísica, per tant l'exposició arrenca d'una realitat exterior per acabar amb una realitat interior. Aquesta exposició té 5 dibuixos del Salvador Dalí, té la galeria del Feliu Elias extraordinària, té uns tagores meravellosos com el que tinc aquí davant del René Léchac, meravellós,
o bé aquest bust de dona també pensativa. Té Pere Prunes també fantàstics i meravellosos. Tenim el Nàufrag, que de fet la considero com una mena d'icona de l'exposició, perquè és un personatge que observa amb la mirada perduda al bell mig de no res, i és una mica l'esperit d'aquesta generació. I sobretot el que us recomano és això, que vingueu amb ganes de mirar, d'observar, de llegir amb curiositat, amb la ment oberta, i després qui vulgui aprofundir tenim un catàleg editat fantàsticament, que hi ha tota la investigació publicada i amb els textos dels especialistes que m'han acompanyat en tot aquest trajecte. Estàvem veient les imatges d'un vídeo que llavors podreu trobar també en el blog dels Amics dels Museus Dalí i que serveix una mica d'introducció d'aquesta exposició. Com us deia o us explicava, tot i que crec que no m'heu sentit al principi, aquesta és la primera videoconferència de la història dels Amics dels Museus Dalí. Però no és la primera activitat virtual que organitzem, ja que ens vàrem estrenar en el món digital el 3 de maig passat amb una visita, amb un acostament a l'eina que ens permet recórrer les sales del Teatre Museu Dalí de Figueres i que us convido a conèixer durant aquests dies. Avui, com us deia des del principi, la historiadora d'art i doctora en humanitats Mariona Seguranyes és la protagonista d'aquesta activitat que organitzem els Amics. La situació actual ens va obligar a ajornar una visita guiada que teníem en aquesta exposició que es pot veure fins aquest diumenge vinent al Museu de la Garrotxa, que s'anomena Realismes a Catalunya 1917-1936, del Picasso clàssic al darrer surrealista, i que està comissariada per Mariona Seguranyes, que alhora també és membre de la Junta dels Amics dels Museus, una exposició que també s'ha pogut veure als Museus Maricel de Sitges i el de Valls, amb la col·laboració de la xarxa de Museus d'Art de Catalunya i que per això avui hem decidit recuperar. No podem fer aquella visita, però avui, com a mínim, farem aquesta pinzellada amb aquesta videoconferència al que ha estat aquesta exposició. Com us deia, a la banda dreta de la vostra pantalla trobareu un espai on deixar les vostres qüestions que respondrà la Mariona al final d'aquesta xerrada, d'aquesta presentació. Ara, sense cap més preàmbul, li donem pas a ella, a qui agraïm aquesta oportunitat que ens dona per a conèixer aquesta interessant mostra que encara podeu veure, aquells que tingueu temps, fins demà a la vila d'Olot. Bon dia, Mariona, i gràcies per acompanyar-nos, igual que tots vosaltres, en aquest matí de dissabte. Hola, bon dia. Me sentiu bé? Tots vosaltres? Espero que sí, que no hi hagi més problemes tècnics. Bé, com deia en Carles, és la primera videoconferència que fem, per tant, els problemes tècnics és l'habitual i ens hi irem acostumant tots. En primer lloc, agrair-vos això, que ens acompanyeu d'aquesta manera virtual i, en fi, ja que no s'ha pogut fer físicament la visita a l'exposició, doncs la fem d'una manera virtual. De fet, l'exposició Els realismes a Catalunya, del 1917 al 1936, del Picasso clàssic al Dalí surrealista, és un enfoc per saber una mica el que passa a Catalunya a l'època del que s'anomena Europa, l'Europa d'entreguerres, entre la Primera Guerra Mundial i la Segona Guerra Mundial. Però el context de Catalunya és ben diferent. L'exposició a Olot s'inicia amb aquesta obra del Francesc Vayreda, El palco d'Embalat, i aquí podeu veure l'entrada a l'exposició a Olot, que és una peça que, de fet, bé, Francesc Vayreda era el fill del Joaquim Vayreda. De fet, l'obra del Francesc Vayreda va ser una mica el fil conductor del que vaig anar estirant per arribar a aquesta mostra. I és que me'n vaig adonar durant la recerca que a l'època del Francesc Vayreda existia una etapa de realisme màgic. Això què vol dir? Hi ha tota una generació de pintors aquí a Catalunya que treballen sota l'estètica d'allò que anomenaven noucentisme, però que reben tota una sèrie d'influències europees, d'artistes de corrents artístiques d'Europa. I un d'ells és Francesc Vayreda. Francesc Vayreda és el fill d'un dels pares de l'escola olotina, del Joaquim Vayreda, i ell de seguida el que vol és desviar-se, fer un camí absolutament diferent al que havia iniciat el seu pare, precisament per marcar la seva línia estètica. I en aquest camí és quan comença a tenir influències de pintors italians com el Felici Casorati i comença amb un perfeccionament absolut de les seves figures. D'aquí que l'exposició a Olot arrenqui amb la figura de Francesc Vayreda una mica com un homenatge del que va representar dins el que és el moviment artístic a la Garrotxa. El primer àmbit de l'exposició és els antecedents d'un classicisme modern i fa referència
a obres, per exemple, del Joaquim Sunyer, del Torres Garcia, una mica saber a principis del segle XX què passa a Catalunya. I és aquesta onada d'aquest retorn al Mediterrani, el retorn a l'ordre, el retorn al món del classicisme, de tot aquest univers mediterrani que Torres Garcia va ser un dels grans, des d'aquest sentit, personatge que em va teoritzar, a banda de pintar, i marca totes unes pautes estètiques i aquesta mirada cap a les línies gregues clàssiques seran les bases sobre les que es construirà aquest art noucentista nacional català. I un d'aquests emblemes serà el mateix Joaquim Sunyer. Paral·lelament a tots aquests pintors que treballen mirant el Mediterrani, mirant cap a una vida més primitiva, hi ha tota una generació d'artistes que busquen una estètica nova i és el moment de l'esclat, del cubisme, i amb pintors, per exemple, com Picasso, com Break, com molts altres, o Juan Gris, i alguns dels quals, per exemple, se'n van a viure i a respirar els aires de Ceret. I Ceret, per exemple, es converteix en la meca del cubisme i, per altra banda, és el lloc, aquest espai, on es retroba molt d'aquests pintors que van a veure el seu gran amic l'Aristides Ballol. I això què vol dir? Vol dir que plegats conviuen pintors avantguardistes amb pintors d'una estètica més aviat noucentista, que avui, amb la nostra mirada, són més conservadors. Però plegats tenen aquesta idea comuna d'un art primitiu, d'un art d'arrelament, d'un art enganxat a la terra i d'aquesta mirada també amb ganes d'innovacions. De fet, el Josep Maria Junoy, en el seu llibre Artes i Artistes, precisament aplega en aquest mateix volum pintors com el mateix Sunyer o bé el Picasso. És la cara i la creu d'unes estètiques que al final es donen de la mà. O l'Apollinaire, per exemple, en aquests moments fa el seu llibre Les Pentres cubistes, meditacions estètiques. De fet, la idea que té el cubisme d'agafar la realitat i anar-la tallant, anar-la cisellant i anar donant diversos punts de vista a través de la geometria és una mena de classicisme modern. I així mateix ho entenien el mateix Junoy o Apollinaire. Posteriorment vindran també els llibres de Menzinger i Glazes o del cubisme i, de fet, el 1912 serà la gran exposició d'art cubista que tindrà lloc a les Galeries del Mau, que serà un moment molt important. Doncs fixeu-hi que això vindria a ser una mena d'antecedent de tot el que passarà abans. Però parlem una mica del context europeu. Què passa a Europa en aquells moments? Per una banda, tenim una onada de pintors de la nova objectivitat alemanya, que precisament se'ls batejarà com la nova objectivitat alemanya el 1925, una sèrie d'artistes que el que estan és transmetent el malestar que viuen en aquells moments. Penseu que, clar, hi ha hagut un esclat d'una Primera Guerra Mundial, hi ha tota una sèrie, també és l'esclat de la Revolució Russa, és un moment de molts, com una mena de tsunamis, de moviments, de desencaixos. De fet, molt el que els passava en aquell moment a les persones que no sabien cap on anaven les coses. I fixeu-vos que els rostres, moltes vegades dels retrats que realitzen tots aquests artistes, el que estan expressant és aquesta mena de desconcert, de pèrdua, de no saber-se on trobar-se. I així, per exemple, ho fa molt bé el Carlo Menzi amb el retrat d'Undeberg, o bé la Felice Casorati. Casorati representa els artistes del Novecento italià. La Margherita Safarti reuneix al seu voltant els pintors, els 7 pintors del Novecento. De fet, la Safarti era amant del Mussolini i molts d'aquests artistes que s'hi aglutinen inicialment no entenen fins a quin punt arribarà un feixisme terrible. I estem parlant de pintors com l'Ubaldo Opi, el Felice Casorati, l'Achille Fugri, el Mario Sironi, entre molts d'altres. I molts d'ells el que fan en les seves obres és mostrar aquest malestar intern. S'acaben convertint en iconografies de la melancolia. I l'obra, per exemple, del Casorati serà ben present a Catalunya. Per exemple, la Mà Trencada, la revista Mà Trencada, el 1925, li dedica una monografia. Per altra banda, tenim els pintors de l'Esperit Nouveau, que s'aglutinen en una revista i que també agafen el camí de la geometria per ordenar, per reendreçar. Per entendre'ns, hi havia hagut a Europa unes primeres avantguardes, com per exemple el futurisme, que els futuristes, per exemple, tenien l'ideal de la màquina, de la velocitat i també de la guerra. Molts d'ells se'n van anar al front i alguns d'ells van morir. I d'altres van tornar molt malalts o molt tocats, com el mateix Apollinaire. Per tant, aquells principis que tenien d'idealismes s'estronquen, cauen per terra i estèticament el que hi ha és una mena de retorn a l'ordre, de rapel a l'ordre
tal com ho batejarà el mateix André Lotte, o el Jean Cocteau, que de fet manllevarà la paraula de l'André Lotte, que aquesta paraula l'utilitza Lotte per parlar d'unes obres del George Brecht que realitza en aquell moment. Fixeu-vos que tots aquests moviments socials i històrics que estan passant en aquell moment es succeeixen, es mostren, es reflexen a través de la pintura. Però aquest context europeu està molt ben treballat. Hi ha grans exposicions que s'han fet com el Centre Georges Pompidou, els realismes, que s'aplegava artistes d'arreu d'Europa estudiant què passava en aquell moment. Els italians han fet moltíssimes exposicions, a Itàlia mateix a Milà hi ha el Museu del Novecento italià. S'han fet sempre investigacions i s'ha de tenir molt en compte les obres d'aquests artistes que treballen en aquest context de dictadures i també de xocs, xocs socials, per exemple. I el que no sabíem és què havia passat aquí a Catalunya, fins a quin punt hi havia hagut una influència. Bé, i anar estirant el fil, l'inici d'aquesta investigació va ser plantejar-se què passa a Catalunya. A Catalunya, per exemple, tenim un fet que també marca bastant, que és, a banda de l'esclat de la Primera Guerra Mundial, que de fet Barcelona es converteix en una zona neutral i aquí vindran a exiliar-se molts artistes avantguardistes del moment, com en Picabia, en Robert i la Sònia Delaunay, entre molts altres, i qui els aglutina és en Dalmau, en Josep Dalmau, i de fet amb ells farà nombroses exposicions, i estem parlant d'una Barcelona l'any 16, 17, 18, que les grans innovacions estètiques hi són molt presents. Per altra banda tenim un pintor també molt i molt interessant, que és el Rafael Barradas, que crea tot el seu vibracionisme. Després, a Barcelona hi haurà la gran exposició d'art francès el 1917, que serà important, perquè penseu que l'empremta de Cézanne, per tots aquests artistes que per ells la geometria és una línia a seguir, Cézanne és un artista que marcarà molt la pauta. Per exemple, el mateix Joaquim Sunyer. Sunyer haurà sigut fill d'aquesta generació noucentista, però en canvi s'anirà adaptant a tot allò que passi de nou. I és molt interessant tot el que està fent Sunyer en aquells moments. Per altra banda, tenim la mort de l'Enric Prat de la Riba. L'Enric Prat de la Riba, el president de la Mancomunitat de Catalunya, és qui havia impulsat totes les polítiques culturals nacionals de Catalunya. La seva mort, per exemple, el que representarà per Torres Garcia, que ell havia iniciat els frescos pel Palau de Sant Jordi, actualment al Palau de la Generalitat de Catalunya, quan presenta la seva Catalunya industrial, immediatament li neguen l'encàrrec i li retiren l'encàrrec, amb una gran revolució de molts pintors catalans en aquell moment que estan en contra. Perquè si Torres Garcia fins a aquell moment havia dit que ell el que li interessava era el passat clàssic, l'ordinació, el nostre camí, l'element de l'antiguitat grega, llavors canvia radicalment i ell el que li interessa és l'ara i l'aquí. I fa un manifest el 1917 que és art i evolució, que vol dir aquest art que evoluciona, que està representant tot el que passa en el seu present. I quan presenta aquella Catalunya industrial amb les xemeneies de les fàbriques, doncs no és acceptat pel nou president de la Mancomunitat de Catalunya i se li retira. Llavors hi ha uns canvis, unes transformacions i tota una generació de pintors nous, entre els quals tenim els evolucionistes. Per exemple, li manlleven el nom del manifest del Torres Garcia d'Art i Evolució, li manlleven per batejar el seu grup de pintors. Aquí tenim una obra del Francesc Domingo, si la veieu, aquí a mà dreta, que és una peça que són uns jugadors a cartes. És una obra meravellosa d'aquell moment. També el que fa Domingo és representar tot el que és l'element social, el món obrer, la gent que treballa a les fàbriques. Penseu que és un moment també de grans convulsions socials, de les grans manifestacions, per exemple, en aquells moments hi ha la vaga la canadenca, i el que fa Domingo és posicionar-se al costat dels seus amics obrers que treballen a les fàbriques i aquesta obra s'acabarà convertint en una mena d'emblema molt important. Llorenç Artigas farà un article parlant d'aquesta obra, de quina manera es pinta, de totes les seves etapes i evolucions, i és una obra molt representativa i es acabarà convertint en un símbol de la lluita del món obrer. És una peça molt important d'aquells moments i Domingo serà un d'aquests primers pintors que comença amb aquestes línies estètiques on la geometria serà important, però després finalment arribarà amb un art espiritual i amb una gran amistat i guiatge per part de Picasso. Un altre dels pintors molt interessants serà, per exemple, aquest Ramon de Capmany, aquí veieu el tenista, que és una meravella aquesta peça. Ramon de Capmany també forma part d'aquesta generació que busca aquestes innovacions estètiques i fixeu-hi com treballa amb una americana de colors fubistes, esclatants. Un altre dels pintors d'aquest moment és l'Alfred Sisquella, que forma part també d'aquesta generació de pintors que cerquen una estètica nova. De fet, Sisquella iniciarà amb
amb uns dibuixos estètics que també d'estètica més aviat cubista, del que està fent és una recerca d'unes inquietuds que posteriorment en renegarà i tornarà de nou amb un art molt més sever, amb un art molt més clàssic, amb un art totalment seguint una línia molt més clàssica. I llavors tenim els altres pintors com el Jaume Mercader, el Bergui Boada. Bergui Boada és l'altre fill del pare de l'Escola Olitina, d'en Bergui Boix, i realitzar un retrat de les seves filles, El Cercle, que és una obra meravellosa i magnífica, i que està també transmetent aquesta serenor. És una falsa serenor, és una falsa tranquil·litat, perquè darrere hi ha moltíssima inquietud. Penseu que el Bergui Boada realitza tots els dibuixos i les il·lustracions degudes a la Primera Guerra Mundial que publicarà en diferents premsa del moment. I allà mostra tota la tragèdia crua, terrible, terriblement sagnant. I la creu serà aquests retrats de les seves filles totalment pausades. Aquí teniu el grup que jo us comentava dels evolucionistes. El Sisquell, el 1917, a la primera exposició dels evolucionistes, fa aquesta obra que es diu El nàufrag. De fet, aquesta peça, que és un autorretrat del mateix pintor, en representa, i si us observeu els ulls, el seu rostre, està expressant un estat una mica d'un personatge que s'està buscant a si mateix, al mig d'aquesta boira que té tot el seu darrere, aquesta mirada perduda, aquesta mena d'inquietud, de recerca, que és el que feien tots aquests pintors. Aquí tenim un altre autorretrat d'en Joan Serra. Posteriorment, al cap dels anys, Joan Serra serà el pintor de Calella de Palafrugell. Però aquí tenim un Joan Serra amb moltes ganes de recerca i una inquietud de fer coses noves. Fixeu aquesta fotografia, que de fet és una delícia. Aquí teniu el Joan Serra amb la Fresqui Sisquella i el Joan Cortés. Això és el pinyol dels evolucionistes, i fixeu la bohèmia en què vivien. Ells vivien en els barris pobres de Barcelona i aquestes ganes de cercar. L'altra agrupació que es formarà en aquell moment, també amb aquestes inquietuds, serà l'agrupació Corbet, membres, alguns dels quals havien estat alumnes de Francesc Galí de Sis. Francesc Galí de Sis és un dels mestres d'aquesta escola estètica més noucentista, que s'emporta els seus alumnes a dalt de la muntanya amb una vena als ulls, els hi dona objectes i els demana que toquin aquests objectes, un plàtan, una poma, que s'imagini les formes geomètriques, i llavors els demana que dibuixin aquestes fruites. Ell el que pretén dels seus alumnes és que mirin la realitat que els envolta amb una mirada nova. Això és el que cerquen, una mirada nova i neta, deixant en certa manera enrere el passat que han viscut. Fet tabula rasa amb aquesta estètica que s'havia parlat tan repetidament del noucentisme. De fet, Eugeni d'Ors és qui bateja amb noucentistes a tots aquests pintors. Els pintors pinten i treballen i prou, però a més s'influencien d'un context, i ells tenen ganes d'aquesta tabula rasa. Altres artistes d'aquest moment d'aquestes agrupacions, aquest Montpou, l'Eva i el Charlot, aquesta obra estèticament primer ens sorprèn perquè, clar, està posant personatges que formen part ja del cinema d'aquell moment, com el Charles Chaplin. I les formes, les línies geomètriques que tenim al fons tenen a veure amb aquesta estètica de la pintura més aviat metafísica que també es dona en aquests moments. De fet, es crea els seus impulsors, el Giorgio de Chirico, el Carlo Carrà, funden la revista del Valori Plastici i, de fet, serà una agrupació d'artistes que també pretenen, sense perdre la figuració, aquesta mirada nova davant de la realitat. Julián Castell, un altre dels pintors a descobrir, és un pintor en aquells moments que ve de la Manxa, que té aquesta visió del paisatge amb la línia ben travada, més aviat constructivista, i que és comunista i finalment acabarà marxant a Rússia. Però és un personatge molt sorprenent, era funcionari de duanes i tenia una mentalitat també molt i molt oberta i era íntim amic de l'Alfred Sisquella. És un d'altres d'aquests pintors que en algun moment haurem de recuperar íntegrament tota la seva obra. I entre aquests pintors que busquen aquests aires nous hi ha el Joan Miró. I el Joan Miró manté una estreta i gran amistat amb l'Enric Cristòfol Ricard. L'Enric Cristòfol Ricard realitzà obres tan fantàstiques com el Porxo, com el retrat de l'advocat que havíem vist anteriorment a les sales del museu, i ell fa estades, per una banda, a França, a París. Penseu que París és el lloc on van tots aquests pintors perquè és on hi ha l'art nou. I, per altra banda, van a Itàlia a conèixer tot el que seria aquest art primitiu italià, els grans constructors de l'art primitiu italià, els pintors que són de la generació anterior al renaixentisme. Estem parlant del Renaixement, estem parlant del Giotto, del Masaccio, també amb aquesta idea constructivista del paisatge. I Miró en aquests moments el que se'n va a Mont-roig, allà en el mas dels seus pares,
a aïllar-se, a pintar. Ella, amb l'Enric Cristòfol, mantenen una llarga correspondència, saben perfectament tot el que està passant en el seu context català, tenen molt en compte totes les exposicions que passen a la Sala del Mau i van amb aquesta cerca d'estètica pròpia. I Miró li diu a l'Enric Cristòfol, Ricard, a l'any 18, diu, per ara el que m'interessa més és la cal·ligrafia d'un arbre o d'una teulada, fulla per fulla, rameta per rameta, herba i teula per teula. És a dir, aquest detallisme, aquesta descripció minuciosa de la realitat. I donarà fruit a obres tan fantàstiques com La Masia, com moltes obres que realitza a Mont-roig, que és aquest detallisme gairebé japonès de tota la seva realitat exterior, de la terra que el rodeja. Per altra banda, farà un bodegó fantàstic, que és aquest cavall Pipa i Flor Vermella, també pintat en una de les estades de Mont-roig el 1920. I si us fixeu, aquest llibre que té obert, precisament, és el llibre del Jean Cocteau, Lecoq et l'Arlequin. De fet, l'obra que produeix escrita Cocteau és fruit de tota l'obra que engega Picasso. I Picasso serà un referent. De fet, Miró, inicialment, en Picasso li té una gran admiració. Quan ell se'n va a París, el primer que fa és anar-lo a visitar. Penseu que Picasso, tots els artistes catalans passen pel seu estudi i el van a visitar. I, per una banda, quan veu l'Arlequí, ell diu que n'ha de fugir de l'Arlequí, que aquella estètica de l'Arlequí no li agrada, li molesta, la troba estranya. Després, posteriorment, ell farà l'obra que tots coneixeu, El Carnaval de l'Arlequí, surrealista, onírica, que està a les antípodes, troba que no és prou atrevida. Però en un moment de reorientació sí que Picasso és un personatge i la seva obra i tota l'estètica i tot el que conceptualment produeix no és per ignorar, sinó que s'està treballant cap a on va i rep unes certes influències. I mantindrà una amistat, i de fet el mateix Picasso l'ajudarà a Miró per poder fer les seves exposicions i l'animarà a traslladar-se a París i, sobretot, a lluitar per la seva obra. Això és molt important. Li diu, tu el que has de fer és lluitar. Si tu tens clar una línia, un camí a seguir, doncs no hi renuncis. Segueix treballant en aquesta línia. I, de fet, Miró li farà cas i això donarà molts fruits, perquè ell en el seu cap ja sabia perfectament cap on volia anar. Un altre dels personatges d'aquests moments molt i molt interessants és el Feliu Elias. Feliu Elias és un món a part per si mateix. És un artista d'una gran potencialitat intel·lectual, és un gran coneixedor de tota la iconografia de la pintura europea des dels segles XII, XV, XVI, XVII, XVIII. És un personatge amb una gran capacitat intel·lectual i un personatge que, per la seva generació, no era molt ben acceptat perquè com a crític era molt temut, de fet no es feia gaires amistats, que ho diguem, conegut com l'APA, però realitzarà un llibre, que és la pintura moderna francesa i que fa referència a tots aquests inicis de la pintura francesa i que ell, per exemple, segueix la línia dels pintors de l'Ingres, de tots els grans pintors del realisme francès i europeu. De fet, Elias realitza una sèrie d'obra, és a dir, com a dibuixant, com a caricaturesc, realitza un gran nombre de dibuixos. Ell coneix molt bé i molt de prop tot el que està passant a nivell històric, a nivell de Catalunya, de país. De fet, penseu que ell ha de fugir en dues ocasions de Catalunya, una perquè el persegueixen els anarquistes i l'altra per culpa dels feixistes. Per tant, és un artista que bona part de la seva vida se l'ha passat fugint amunt i avall i que té un gran coneixement a nivell de context europeu del que està passant de fets històrics. I això, en certa manera, la seva obra ho va depurant. I de quina manera ho depura? Doncs bé, amb uns bodegons on, per exemple, els objectes els veiem absolutament suspesos. Una d'aquestes obres meravelloses és La Galeria, que és el retrat d'un dels seus fills que està observant per una galeria i mira a través del vidre. Fixeu-vos aquesta contemplació, aquesta mirada perduda, aquests braços suspesos, aquí tot sura. És una manera de congelar el temps i penseu que això és molt i molt complexa. De fet, Elias arriba a realitzar el retrat d'un dels seus fills, del seu germà, el retrat de Lluís Elias, de l'any 1907, i el que ell, fixeu-vos que aquí és capaç de dibuixar un gat apunyalat. Això és molt curiós. De fet, podríem dir que és una obra gairebé precursora de l'onirisme. De fet, Elias, quan ha de fer crítiques del Mariano Andreu, que ell defensa aquest món més aviat oníric que sorgeix de les obres del Bosco. I, per una banda, quan és capaç de dir del Dalí i de l'André Breton i de tota la penya, el cercle més surrealista, que són uns dements mentals,
ell segurament no recordava que el 1907 havia estat capaç d'agafar un gat i retratar-lo apunyalat darrere el retrat del seu germà. Bé, segurament això era una juguesca entre germans, no? Però no ens deixa de sorprendre. Fixeu-vos també tots aquests personatges estranys que té al voltant de l'obra, molt sorprenents, i ell fa una definició de la realitat, que és el que ell vol atrapar, i diu, partint del més pur objectivisme, deixant de banda tot el simbolisme, he vergat per traduir damunt la tela la mateixa realitat que ens meravella joiosament que som al món d'ençà abans i tot. Ell el que fa és reflexionar sobre el que és aquest concepte de realitat i aquesta essència que ell vol arribar a atrapar. I això és una pauta molt complicada. De fet, les seves obres tenen un punt de relació amb altres artistes d'aquell moment europeus, com per exemple des de les figures o els nens sinistres del Carraccio di San Pietro. De fet, Elias, per exemple, retratarà molts nens, posteriorment molts, o bé els retrats hieràtics de Christian Schad, George Smith o Carlo Mense. És un personatge que la seva obra tan deliciosa, tan densa, que treballa constantment, té un diàleg a nivell europeu de grans artistes, des dels artistes del Novecento italià, els de la nova objectivitat alemanya, està en comunió d'aquest estat i desencontre del que està passant. Per què? Perquè té accés a una gran informació i a més és un personatge absolutament molt culte. Jo crec que encara ens queda un bon camí per acabar d'entendre la profunditat del pensament de l'Elias. Després hi ha una curiositat que us vull comentar i és que, per exemple, Dalí admirava molt el Feliu Elias. Malgrat que sabia que ell no l'estimava molt per l'estètica, perquè en un moment Dalí està a l'explosió del surrealisme més pur i dur, no? Però penseu que cada vegada que Dalí publicava un llibre feia una exposició a qualsevol de les galeries parisenques i enviava el catàleg o el llibre a casa del Feliu Elias, perquè el volia mantenir informat. Això és curiós, és una actitud que anem parlant molt que fa Dalí en Picasso, però Dalí també ho fa amb altres pintors o artistes o personatges que ell admira, i això trobo que és molt interessant. I aquí hi ha una admiració, sobretot pel tema de la tècnica pictòrica. De fet, té una textura estètica de la tècnica pictòrica de l'Elias, i llàstima que no puguem estar a Olot per poder-ho copsar directament, però la galeria, per exemple, té una textura molt semblant a Van Gogh. Comença amb una textura més aviat de Delacroix, passa per l'etapa de Nonell, passa per l'etapa de Van Gogh. De fet, és una obra fruit d'un gran depurisme, constantment està depurant per arribar a allò que vol assolir. I d'aquí unes obres que estèticament tinguin aquesta densitat tan i tan important. I un altre dels pintors, bé, en aquests moments com no, que té que la seva estètica sí que està en confluència amb el que està passant amb el Novecento italià i amb tants altres, és Salvador Dalí. Dalí també té un gran accés a informació, tot allò que està succeint a Europa, sobretot perquè el seu pare, el notari, el té subscrit a les principals, li paga les subscripcions on ell vol, no? Entre elles, l'Esprit Nouveau, a Valori Plastici, és a dir, té informació de tot allò que ve a nivell europeu, coneix el llibre del Gino Severini, di cubisme o classicisme, té molt en compte aquest pas entre els artistes cubistes que van després cap a aquesta depuració més aviat clàssica, aquest camí que fan tots aquests pintors. I ell, el que important que té també és que, clar, la seva base fonamental és tot l'aprenentatge que fa aquí Figueres amb en Juan Núñez, el seu mestre de dibuix i pintura. Núñez li dona les eines per arribar a aquesta perfecció estètica i tècnica tan i tan complexa. El que no li marca és una estètica, li marca una tècnica, una manera de treballar, sobretot una gran purificació, perfecció amb el gravat, amb el dibuix, una exercitació constant, d'aquí que llavors ell vol anar a l'Escola de Belles Arts de San Fernando. Núñez hi havia estat, i aquest camí que fa Núñez, ell en el dia de joventut ho explica, és que jo aniré a Madrid, després m'aniré a Roma, tots els mateixos passos que havia fet Núñez. En certa manera és aquesta explosió d'admiració. De fet, Dalí parla de Núñez en nombrosos textos seus com a agraïment. Això sí que té Dalí, que li expressa un agraïment. Si us fixeu el retrat del notari, que és una obra extraordinària i meravellosa, fixeu-vos que es pot veure fins als ossos del crani. Això és complicadíssim, d'arribar a aquesta perfecció absoluta. Aquesta peça que és de l'any 25-26, aquestes mans grosses, les arrugues de l'americana, és una perfecció estètica sublim. Aquí Dalí, ell ja està, a banda de tota aquesta formació estètica que té amb Núñez, i que quan és expulsat de l'Acadèmia de Belles Arts de San Fernando decideix a tornar a Figueres continuant fent classes de gravat amb el seu mestre. Podia haver anat a qualsevol lloc i opta per tornar a Figueres a fer aquesta feina que està fent amb el seu mestre, que considera molt important.
Doncs bé, ell ja està a la guaita de tot el que està passant estèticament, però ell sempre va per un pas endavant. L'exposició que fa a les galeries del MAU l'any 25 ja posa una cita d'Ingres, Le Dessin et la Probité de l'Art. De fet, Ingres és un pintor d'aquest classicisme francès, un dels pintors que també segueix Elias i que molts pintors estan influenciats per Ingres. Ingres, per exemple, molt de retrats femenins que fa sempre li fa una petita deformació, que només l'observes quan has mirat molt detingudament. Aquesta petita taca, aquesta petita imperfecció, aquí té a veure amb l'origen de l'art modern, per entendre'ns. I Dalí té una gran admiració, digués, pel domini del dibuix, però també per aquest toc de modernitat. I en la segona exposició que farà entre el desembre del 26 i el gener del 27 a la Sala del MAU, aquí ja comença una mica a marcar la seva etapa de canvi estètic, de transformació estètica, cap al camí que llavors explorarà cap als ases podrits, cap als aparells, cap a una estètica molt més surrealista, exactament sempre molt moderna. Però en aquesta següent exposició ja posa una cita del Jean Cocteau. Jean Cocteau, amb el llibre del Rappel à l'ordre, que parla sobretot de l'obra del Picasso, marca aquest retorn, amb una mena de retorn a l'ordre, de crida a l'ordre i de deixar enrere una avantguarda, però en certa manera després el que s'obrirà és un camí més aviat del surrealisme, de l'onirisme, de la realitat interior, perquè la realitat exterior no ens agrada, és una mena de fugida, que és com es clou aquesta exposició. I aquí entrem a Picasso. Picasso és un personatge molt important per tota aquesta generació de pintors catalans. Picasso al 23 diu: els estils que he utilitzat en el meu art no han de ser considerats com una evolució. Motivacions diferents requereixen inevitablement mètodes diferents d'expressió. Això és molt important, perquè si una cosa detesta Picasso és que li posin una etiqueta i intentin batejar la seva estètica. Ell diu que a cada moment ell pinta el que ell sent. Per això s'ha d'entendre que l'any 1917 s'hi fa, quan ell s'instal·la a Barcelona i pinta l'Arlequí, però en aquell moment també fa el que són bodegons postcubistes. Això és interessant, com de quina manera alterna una estètica cubista amb una estètica postcubista. Per tant, sempre està treballant en aquestes dues direccions. I les obres cabdals, de fet, el 1916, Picasso rep l'encàrrec de fer pels ballets russos del Diaghilev i comença a iniciar un treball molt aprofundit i fa una estada a Roma molt important per poder dibuixar tot el que són els vestits, els decorats per als ballets russos en aquell moment. I una de les estades, llavors, per presentar els ballets russos públicament, la presentaran entre Madrid i Barcelona, i el 1917 s'instal·la a Barcelona, i és quan, arrel d'aquella estada, pinta el retrat d'un dels ballarins, del Leone Massine, que és l'Arlequí. De fet, aquesta peça serà tan important perquè finalment Picasso decidirà donar-la a l'Ajuntament de Barcelona, als Museus d'Art de Barcelona, i és una donació que és molt i molt esperada. De fet, l'any 17, quan ells està a Barcelona, li organitzen una sèrie d'amics seus, en Gustavo de Maeztu i l'Iturrino, i li organitzen a Picasso un banquet que té lloc a les Galeries Laietanes, i en Miquel Utrullo inicia una subscripció amb 100 pessetes, diu, perquè el que hem d'aconseguir és comprar una obra de Picasso, perquè Barcelona, la ciutat de Barcelona, pugui tenir una peça de Picasso. I això és l'embrió que finalment l'any 19 Picasso ofereix el seu Arlequí a Barcelona, a la Junta de Museus, per donar l'obra aquesta. De fet, el seu amic, el Ricard Canals, li escriu una carta, aquí la veieu, a Picasso, que li diu, ja li està anunciant, per una banda, que estan organitzant i li demanen la seva col·laboració i que siguin present a l'exposició d'art a Barcelona d'aquell any, i li dona les gràcies, diu, al regalar-nos Tu fino Arlequín para el museu. Penseu que l'obra no serà acceptada oficialment fins al 1921 i no s'exposarà fins al 1925. Però aquesta peça serà molt important perquè la veuran molts artistes, serà una mena de referent, entre ells, per exemple, pel Francesc Domingo. I és una icona. Jean Cocteau, de fet, Picasso ja havia retratat diversos personatges disfressats o vestits d'Arlequí. I un dels primers retrats que fa és del Jean Cocteau al 1915. I aquell retrat en Cocteau li va molestar molt. Li fa el 1915 en un moment que Cocteau tenia un permís, perquè estava al front de guerra durant la Primera Guerra Mundial, té un permís, va a París, Picasso diu, va, posa't aquest vestit d'Arlequí, li fa el retrat i ell que l'observa
s'irrita perquè no reconeix. I Cocteau escriu en el Coq i l'Arlequín, diu: admiro els arlequins de Cézanne i de Picasso, però no m'estimo gens l'arlequí. D'un antifàs i roba de tots colors. Després de la regada al camp del gall, s'amaga. És un gall nocturn. Per contra, m'estimo el veritable gall de colors diversos. El gall, diu Cocteau 2 vegades, i viu a la seva granja. Visca el gall i fora l'arlequí. Fixeu-vos, és una mena de joc, però ens està dient que l'arlequí, penseu que és aquell personatge que ha de mantenir l'equilibri entre el món de l'infern i el món del cel, entre el paradís i l'infern. És un personatge això d'equilibri i a més d'una mirada molt trista, i a banda no reconeixia. Per tant, i ell ja se n'adona que té tota una iconografia estranya i fosca i per això, en certa manera, el que fa és foragitar-lo, no el vol. Bé, l'estada de Picasso dona per molt i quan Picasso finalment decideix marxar, pot marxar perquè penseu que aquesta nova etapa de classicisme, entre cometes, del Picasso, l'inicia que ell s'enamora a Roma, precisament quan està pintant tots els decorats pel ballet Parada, pels ballets russos, s'enamora d'una de les ballarines del ballet russos, que era la Olga Koklova, que era guapíssima. I aquí s'inicia tota una etapa estètica. I en el moment quan està a Barcelona, l'Olga Koklova en aquells moments necessitava un visat per poder retornar a París i no hi havia maneres que li fessin. I llavors això fa que l'espera a Barcelona i l'estada a Barcelona es perllongui molt més del que teníem pensat i previst. I d'aquí que aquesta estada serà important en aquest sentit, perquè serà molt llarg en el temps i a més serà una estada on Picasso treballarà moltíssim. Quan Picasso retorna a París, molts artistes el van a veure. De fet, part de les obres que Picasso pinta a Barcelona no se'ls pot endur, perquè al fet de passar la frontera han de pagar molts impostos i ell decideix deixar-los a Barcelona. I aquestes obres són visitades i conegudes per un seguit d'artistes amics seus. I entre ells qui són? Doncs bé, hi ha el Josep de Togores, el Josep Francesc Ràfols i el Joan Miró. De fet, té molt present Togores la visita que fan a casa de la mare del pintor i veuen, per una banda, tota la producció d'unes obres d'estètica cubista per part de Picasso i, per altra, una estètica més aviat classicista. I ell se n'adona, Togores, immediatament que el camí ha d'anar cap a sumant aquestes dues estètiques, dues línies de treball. I li explica a Joan Miró, a Josep Francesc Ràfols, l'any 19, diu: cal anar a un classicisme, no al mort que predica el genoll, el cadavèric retorn als grecs i a David. Cal fugir de les predicacions malaltes en Torres Garcia, l'art en relació amb l'home etern i l'home que passa, prescindint de tot el passat. Sempre tinc a la memòria la visita feta a casa de la mare d'en Picasso. Recordo el que diguen Togores davant d'aquells Picassos, que era l'home precursor, que calia anar a la disciplina de David junt amb la llibertat de l'abstracció completa de les seves obres. Fixeu-vos la suma d'aquests dos camins. Bé, Togores agafa els trapaus, se'n va a París. Quan s'instal·la a París, en aquell moment el seu pare s'arruïna. De fet, el seu pare es dedicava a filmar pel·lícules, té una crisi econòmica molt forta i van a viure amb ell el pare i el seu germà. Togores penseu que era sord-mut i ha de tirar endavant la família com pot. I té un moment econòmic molt i molt complex. Començarà a treballar de restaurador per una persona de restauració a París, però el que fa és a visitar Picasso. I Picasso el que li recomana és que faci el favor, diu, en primer lloc, i agafa un dibuix dels que hi havia per allà a terra, i diu, tenga, diu, le regalo este dibujo, diu, y véndalo. I ell diu, no, això és un pecat. Diu, no, diu, primero tiene que comer, usted véndalo, no? I el que fa Picasso amb Togores és animar-lo a treballar i en el moment que comença a elaborar la seva obra li fa un seguiment fil per randa de tot allò que ell produeix, de tot allò amb el que està treballant. Togores es tanca, comença a elaborar, fruit de la seva obra, d'aquelles visites, d'aquelles obres que havia vist de Picasso, per una banda, a Barcelona. Després, les obres que va veure en una exposició de la Galeria Paul Rosenberg a París, que de fet Togores escriu articles per una de les revistes del Feliu Elias, i immediatament sorgeix una obra molt contundent. Fixeu-vos aquesta obra, Les jugadors de billar. Aquesta peça només es va poder veure a Sitges, no la tenim a Olot, però a Olot tenim una meravellosa Reina Reixac, però aquesta peça podríem dir que anticipa fins i tot la nova objectivitat alemanya. Fixeu-vos els rostres dels personatges, la concentració que tenen. També aquests personatges
amb aquestes mirades més aviat tenses, que ens dispersen, aquests jocs de geometria. És una obra que ens està explicant moltíssimes coses, on la geometria, la perspectiva, l'estètica és molt important i que té uns lligams molt íntims amb tots els artistes de la nova objectivitat alemanya. És a dir, és un Togores precursor de tot el que està passant. De fet, en aquests moments, el seu Togores li demana al seu pare que li porti un seguit de teles, entre elles aquesta peça, per ensenyar-li en Kahnweiler, del que està treballant. I el Max Jacob visita el taller, per dir-ne alguna cosa, allà on viu Togores i pinta, i quan veu aquelles obres se n'adona de la profunditat i de la importància d'aquest artista. Immediatament també en dona notícia a Kahnweiler i Josep de Togores aconseguirà un contracte amb Kahnweiler que li permetrà treballar fins l'any 24 amb una estètica que realment ell vol. Després tindrà una crisi personal molt profunda i farà un canvi estètic. Kahnweiler, els negocis no li aniran bé i finalment li trencaran el contracte i al cap d'un poc temps haurà de retornar a Catalunya i, de fet, pel mig hi haurà una guerra civil i la seva estètica s'endolcirà, s'estudiarà molt més, després d'haver passat una etapa més aviat surrealista i de formació figurativa. Però és una obra d'una gran intensitat. Si tenim obra de Togores a Barcelona és, per exemple, per aquest retrat tan meravellós, fixeu-hi, aquest bust de dona que té els ulls com buits. És una figura més aviat com de bronze, de ferro, de metàl·lica. És una iconografia meravellosa de la melancolia. I, de fet, aquesta obra és una obra que es conserva actualment al Museu Nacional d'Art de Catalunya i és una peça meravellosa. Un altre dels pintors que viu el realisme màgic a París, perquè de fet ja us dic que tota una això d'aquests artistes, el realisme màgic a Catalunya té dos escenaris. Un és Catalunya, i quan diem Catalunya podem dir Olot, Figueres, Sitges, en molts altres llocs, i per altra banda l'altre escenari, gran escenari, és París. I tots aquests pintors el que fan és marxar a París. Doncs un altre és el Manuel Humbert. Manuel Humbert és del 1909, és el primer cop que va a París. De fet, Elias parla en un article de l'Humbert, diu Afogat pel Sena, fa unes sanguínies meravelloses, uns guaixos meravellosos, una gran sensibilitat, i manté amistat amb l'Amadeo Modigliani. Entre el 1915 i el 1917 entra dins el cercle de Modigliani i té una relació molt propera a Modigliani. Modigliani forma part d'aquest canvi estètic, d'aquest realisme màgic europeu, d'aquesta introspecció interior. I fins a quin punt hi ha l'amistat entre Modigliani la podem corroborar amb el retrat que fa Modigliani, en concret en fa dos del Manuel Humbert. Un és el que veieu aquí en pantalla, el retrat del pintor Manuel Humbert del 1916, que es conserva a la National Gallery of Victoria de Melbourne, i un altre que actualment està en un museu dels Estats Units, però que es va vendre i ara està en una col·lecció particular. I, de fet, ell acompanya Modigliani fins a la seva mort. Després aquí tenim una sanguínia que Humbert pinta, és un retrat del mateix Modigliani cap al 1918. I el que fa Humbert és fa unes obres en aquests moments que tenen aquesta estètica també de realisme màgic. Fixeu-vos el retrat dels tres amics, aquesta gran densitat corpòria, aquests personatges i a més una escena que també ens intriga, ens inquieta. Passa alguna cosa i no sabem ben bé què passa aquí. La catifa, aquesta obra és pintada a Barcelona, perquè el que fa l'Humbert és entrar i sortir moltíssimes vegades. Humbert en aquests anys coneixerà la Susanne Courbet, que es converteix en la seva parella i que havia estat model del mateix Modigliani o del Clarà. I manté una relació molt estreta i la retratarà en moltíssimes ocasions. L'altre dels pintors d'aquests moments que manté relació i fil conductor directes amb Picasso és Francesc Domingo. Domingo li escriu una carta a en Picasso el 31 de maig del 1927 i diu: l'equip del museu és cada dia més admirable, més humano que nunca. I de fet li diu que ell admira i estima molt l'art que està fent ell, Picasso. De fet, Domingo s'instal·la per primer cop a París cap al 1919 i amb en Josep Llorenç Artigas. Sabem per una carta que li escriu Llorenç Artigas a Picasso que l'any 17, quan Picasso està aquí a Barcelona, ja li havien ensenyat per primer cop dibuixos del Domingo. De fet,
en Picasso el que farà serà recomanar l'obra del Domingo en el seu marxant, l'André de Lebel, que immediatament es trasllada en el petit estudi de Domingo i Llorenç Artigas i els hi compra unes ceràmiques i uns dibuixos, pel qual immediatament Llorenç Artigas correspon a escriure la carta a en Picasso donant-li les gràcies, amb agraïment. Finalment, Picasso l'any 22 visitarà l'estudi dels dos artistes i aquesta relació d'amistat es mantindrà al llarg del temps. De fet, hi ha una nombrosa correspondència entre Domingo i Picasso i també Domingo mantindrà una estreta relació amb Sebastià Gas. Gas, de fet, a través de Domingo, Sebastià Gas mantindrà relació directa amb Picasso. De fet, Gas escriurà en nombroses ocasions sobre l'obra de Picasso i el mateix Gas parlarà de l'obra d'aquest espiritualisme, d'aquest realisme espiritualista que fa Domingo. De fet, Domingo viurà entre Caldes i entre París i entre Quimper, la Bretanya. I la seva muller, la seva esposa, tindrà grans problemes de salut i ell va evolucionant cap a una estètica d'un realisme espiritual, que té a veure amb l'Estanislas Foumet, amb tota una sèrie d'artistes i de pensadors d'aquest realisme més aviat amb una estètica espiritualista, més aviat religiosa, de mirada interna. Si us fixeu, aquesta dona amb guants, aquesta jove amb guants, que és un retrat de la seva esposa, fixeu-vos-hi, té els braços rígids, com de fusta, i és una obra que també té complicitats amb l'art romànic català. De fet, hi ha moltes influències obertes aquí i absolutament interessants. I Domingo és un personatge totalment espiritual. Recordeu, havíem començat amb aquests jugadors de cartes i acaba amb una obra absolutament molt més espiritual, molt més interior. De fet, Sebastià Gas, quan parlarà de Domingo i de tota aquesta generació, diu que és el formidable poeta místic i sustenta que el moment estètic que domina el període d'entreguerres no és la nova objectivitat emergida a Alemanya, sinó que és una pintura poètica que representa la península ibèrica per Picasso, Ismael Gómez de la Serna, Manuel Ángel Ortiz, Federico García Lorca, Francisco Boris, Cosio, Juan Gris, i entre els catalans, a part de Francesc Domingo, parla d'en Joan Miró com el meravellós poeta, de Salvador Dalí com un antic neoclàssic, de la Francisquella dels dibuixos quan el narcòtic, la nova objectivitat no l'ensupeix, i d'en Rafael Benet. I arribem amb Pere Pruna. Pruna manté una gran relació d'amistat amb Picasso. De fet, un jove Pruna l'any 19 es trasllada a París, es presenta a casa de l'estudi del Picasso i el Picasso li pregunta: i vostè què ha vingut a fer aquí? Diu, bé, jo l'he vingut a desbancar vostè. I Picasso es va fer un fart de riure. Aquell jove Pruna immediatament ha d'agafar, se n'ha de tornar a Barcelona per problemes de salut, però un cop retorna, Picasso recomana en el seu marxant a l'André Lebel i és a través de Pruna que Picasso coneixerà a l'escultor Lapela Fenosa. De fet, l'André Lebel organitzarà una primera exposició de Pruna amb Lapela Fenosa a la Galeria André Lebel i que els hi fa el text de presentació és el mateix Max Jacob. El que fa Pruna és viatjar al monestir de Sant Benoît per conèixer el Max Jacob i mantindrà una gran relació estreta. Jean Cocteau serà un altre d'aquests poetes que seguirà tota la producció de Pere Pruna. Penseu que Pruna tindrà un gran èxit, acabarà fent ell mateix decorats per ballets russos d'altres escenificacions i obres creatives importants. Pruna acabarà tenint un dels premis del Premi Carnegie de Pittsburgh. Serà un artista molt i molt reconegut. De fet, Cocteau al cap dels anys recordarà que l'amistat entre Picasso i Pruna diu que va ser una relació de tête-à-tête, d'igualtat, i que Pruna fins i tot va arribar a influenciar l'obra de Picasso. Diu, quan va arribar Pruna, diu, totes les màscares africanes van desaparèixer, van començar a sorgir dones esveltes i dolces i meravelloses. De fet, tota aquesta societat benestant parisenca, en tota aquesta iconografia dels ballets russos, de la música de l'Eric Satie, de l'Stravinsky, estem parlant d'una iconografia que de fet arriba sent una gran evasió del que està passant a nivell europeu, de context, de fet, d'esdeveniments històrics, perquè són moments molt convulsos. I, en certa manera, és això, una fugida. Penseu fins a quin punt és important a la vida de Pruna Picasso, que el dia del seu casament, que es casa amb una pianista, la Henrietta Schächer, els seus padrins de boda són el Picasso i el Jean Cocteau. Aquí teniu la fotografia del dia del casament, aquest és el Picasso, aquest és Jean Cocteau, i aquests són els pares del Pere Pruna. Doncs fixeu-vos fins a quin punt és important aquests personatges i aquest univers que el rodeja el mateix Pruna. I aquí arribem a l'estudi per a figures ajagudes a la sorra del Dalí, que és una meravella de dibuix
que és un estudi per a una obra, un oli posterior, i que ens parla una mica de la relació de Dalí amb Picasso. De fet, tots recordareu aquella famosa fotografia de Dalí vestit com una mena de mòmia Nefertiti, no? I amb un gran cartell a sota que posa Viva Picasso, no? Dalí té passió per Picasso, des del moment zero. Ell segueix tota la producció picassiana, el cubisme picassià l'influencia moltíssim, és un camí a seguir, el de la geometria, li té moltíssima admiració i finalment l'any 26 aconsegueix que el notari li pagui el seu viatge a París, que el primer objectiu del qual és visitar el taller de Picasso. I de fet, tenim diverses fonts per saber com va aquella visita. Una, la font que ell mateix explica, La vida secreta, que quan es planta en el taller de Picasso li diu, escolti, abans d'anar al Louvre l'he vingut a veure vostè. I l'altre diu, doncs ha fet fantàstic, no? I com aquella visita és molt fructífera de tot allò que veu allà Dalí, perquè aquells bodegons que està fent Picasso, amb aquells rostres de guix, i amb aquelles mans que aguanten vares, que després posteriorment la trobarem en obres com l'Acadèmia Neocubista, no? Farà clicades d'ull amb una sèrie d'obres del que hi ha a Picasso, o aquestes dones mateixes, els rostres d'aquestes dones són absolutament picassianes. Curiosament, Anna Maria Dalí, en el seu dietari, que explica fil per randa tot el viatge que fan amb el seu germà a París per visitar Picasso, però també visiten Louvre, visiten les galeries surrealistes. Parla primer de la preparació del viatge, però no parla de què ha fructificat en aquella visita a Picasso. Dalí s'emporta aquella nena fent puntes en el terrat, que li ensenya a Picasso, i Picasso en queda meravellat. I sabem que realment Picasso va quedar molt impressionat de la visita de Dalí, perquè hi ha una carta d'un personatge que escriu a Dalí, que li reclama que el Picasso li ha comentat que com és que ell encara no ha respost a Paul Rosenberg, perquè el que fa Picasso és recomanar a Dalí a Paul Rosenberg perquè li exposi l'obra i perquè li enviï fotografies dels seus quadres per una futura exposició a París. Curiosament, Dalí no respon perquè en aquells moments està pensant en un altre marxant a París, però fins i tot a Dalí, Paul Rosenberg li arriba a enviar 2 missives sense resposta demanant Dalí obra. Això vol dir que Picasso queda realment impactat per el que veu amb Dalí i se n'adona del seu potencial. Si us hi fixeu, aquestes dones jugudes a la sorra no es limita senzillament a fer una mena d'homenatge a Picasso amb aquests rostres de dones, sinó que una d'elles, si us fixeu a mà esquerra, s'està masturbant. De fet, això és una clicada d'ull d'aquest Dalí sempre irreverent, que va per un pas endavant. Penseu que és un Dalí que ja havia llegit l'obra completa del Sigmund Freud, la interpretació dels somnis, i que ja està treballant en una estètica que ara sigui l'estètica de la santa objectivitat, la dels ases putrefactes, i d'una estètica absolutament revolucionària, per dir-ho d'alguna manera. I bé, entrem ja en el que seria el darrer àmbit, que són els surrealismes, onirismes, surrealismes i logicofobisme. És a dir, tota aquesta generació d'aquests artistes que treballen en una realitat interior. I si hi ha un element que els uneix és precisament aquesta mirada interior i també tot el que seria l'estètica de la pintura metafísica italiana. De fet, Dalí és un dels grans coneixedors de tota l'obra del Giorgio de Chirico. Ell estava subscrit a la revista de Valori Plastici i en el seu Sant Sebastià ja en fa una cita que diu una fletxa indicadora i a sota direcció Giorgio Chirico, vers els límits d'una nova metafísica. De fet, Dalí li interessa molt l'obra del Giorgio de Chirico. De fet, tots els pintors italians metafísics, el que pretén Giorgio de Chirico és una mirada nova a la realitat. És a dir, que nosaltres puguem observar per primer cop aquell carrer que hem tingut tota la vida davant dels nostres ulls. I és quan es revelin, és en el capvespre on s'ha de revelar el misteri, en el moment del crepuscle ha de sorgir l'enigma, el misteri, i la geometria ens dona la clau per seguir aquesta estètica. De fet, Chirico realitza les seves pintures d'obres metafísiques sota l'estímul nietzscheà, a Turí, quan està llegint Nietzsche. És una obra que és fruit de la crisi de la modernitat europea, de la modernitat d'aquell moment. I surt una obra molt i molt densa, que té molt a veure amb les reflexions sobre l'existència de l'ésser humà, de quin sentit té la vida, i hi ha molta melancolia, molts interrogants i un intent de respostes. Qui està observant tot el que està fent Dalí en aquells moments és l'Àngel Planells, és el fill del pastisser. I Dalí ajudarà moltíssim a Planells, li passarà tota sèrie de lectures i fins i tot ell mateix l'ajudarà
en organitzar-li una petita exposició a la Sala del Mau l'any 30, i que li fa el text de presentació és en Sebastià Gas, amb un text que ja està parlant de la influència de la pintura metafísica a l'obra del mateix Planells, que de fet és per influència directa per l'obra de Dalí. I hi ha tots aquests elements de l'enigma, del misteri, d'allò que ens inquieta, allò que ens molesta. També surt la sang, tots aquests elements inquietants internament. Els ases, la putrefacció, que té a veure amb totes les iconografies amb les quals està treballant Dalí directament. I, de fet, el que fa el surrealisme és aquesta gran coartada per poder expressar-se tota aquesta generació d'aquests artistes amb el seu malestar molt ben detallat, molt ben descrit, molt ben pintat i molt ben delimitat. De fet, aquí hi ha una decisió entre aquesta generació de pintors catalans surrealistes. Per una banda, els que seguiran el surrealisme bretonià, que és el mateix Dalí, l'André Breton. Pensa que els surrealistes, André Breton, el que deien és que es tenia que anar contra la família, contra la nació i contra la religió. Això Dalí li va portar molts problemes, sobretot fins i tot arrel familiar, quan hi ha el trencament terrible amb la seva família, quan fa aquella inscripció de «J'ai craché pour placer sur le portrait de ma mère», i que ell s'intenta explicar però no és comprès o no el volen entendre. I també és un trencament en tota la societat catalana burgesa. El seu trencament, per exemple, també amb l'amistat que tenia de Sebastià Gas. A la seva famosa conferència a l'Ateneu barcelonès, que una mica més i li costa el càrrec en Pere Coromines com capdavant en aquesta societat de l'Ateneu. Per tant, és un Dalí que ell tira pel dret i continua cap al cenacle dels surrealistes, però per altra banda tenim una sèrie d'artistes que segueixen l'estètica de l'unidisme i el surrealisme, però no segueixen la mateixa línia de l'André Breton tan purista, com podria ser el mateix en García Lamolla, el Planells, el Joan Massanet. Hi ha una mena de decisió. Per altra banda, hi ha un altre artista que té una influència molt directa en Dalí i que fa una obra molt avançada en el seu temps, que és el Joan Massanet. Aquí teniu aquest personatge perdut al vell del no-res, que té una referència molt clara en els maniquís de Quirico i aquest horitzó que no s'acaba mai, és l'estètica de l'infinit, allò que no s'acaba absolutament mai. Després tenim l'Ángeles Santos Torruella, inclassificable, és ella que influencia els altres. Evidentment, ella sola, hi ha tot un cenacle d'artistes com en Cosio o en Hall que la van a veure, la van observar tot el que està explosionant. Una nena de 16 anys que fa una obra meravellosa, surrealista, metafísica, inquietant, a més, d'una molt reivindicativa de la dona, la tertúlia. Fixeu-vos, això és el retrat d'una seva cosina. Observeu aquesta mirada baixa. Aquesta obra és inèdita, és el primer cop que l'exposaven públicament. I és una peça, i la considero meravellosa. És un món interior molt i molt potent. Malauradament la família no la van entendre i la tanquen en un sanatori. I allò vol dir el final de tota una trajectòria que podia haver donat encara per molt i molt més. I ella influencia molt en aquell moment, però segurament d'alguna manera amb la seva sensibilitat tot capta el que està ocorrent. I malgrat que ella estigui instal·lada a Valladolid, aquesta peça i d'altres la pinta a Portbou. Jo sempre crec que la força mineral de Portbou, les roques, aquest poble quan hi aneu, us n'adoneu que allà hi passen moltíssimes coses. Segurament l'Ángeles era molt conscient d'això i en bona part de la seva obra hi evoca aquesta energia telúrica de Portbou, com pot ser en el Mundo, o la Tierra. I després tenim altres obres com aquí teniu d'Encalzina, meravellosa, és una obra, fixeu-vos, qui s'atreveix a l'any 25 a realitzar una obra de violència domèstica. Això, quants pintors ho feien en aquell moment? Cap ni un, no? Avui en dia violència domèstica, maltracte. La vida oculta que passa en un matrimoni, amagada. Sempre ens ensenyava Calzina allò amagat. I de fet fa una obra molt sui generis, molt personal, però està deixant sonar una realitat amagada que no volien ensenyar. I l'exposició s'acaba amb tots els pintors logicofobistes, el 1936, que és una mena de cant de signe de tot el trajecte ocorregut fins a aquell moment. I aquí els teniu. Aquí teniu el García Lamolla, la Remedios Varo, el Leandre Cristòfol, el manifest de l'exposició logicofobista, l'Artur Carbonell, un cant de signe que amb l'esclat de la Guerra Civil Espanyola, molts d'ells hauran d'estroncar la seva obra, alguns podran continuar, d'altres no. Un Àngel Planells no reprendrà la seva obra fins al cap de molts i molts anys després, altres hauran de fugir. En fi, és un tancament de cicle. I jo no sé si teniu preguntes, a mi m'agradaria que poguéssim entrar una mica de debat i, en fi, ja direu. I moltes gràcies i ara m'agradaria això, que poguéssim tenir feedbacks.
A veure, jo el que sí hem rebut són algunes reivindicacions per part d'algunes de les persones que avui ens estan seguint, més d'una trentena en alguns moments, i sobretot el que estan fent és reivindicant dues de les figures que tu has destacat, en Feliu Elias i en Josep de Togores. Molt bé. Fantàstic. Molt bé, molt bé. Jo crec que t'han posat deures. Vale, fantàstic. Molt bé. Una de les coses que a mi m'agradaria preguntar-te i que aquesta setmana llegia és que sempre fas una gran defensa del paper de la investigació, cosa que crec que és on estàs molt centrada ara mateix, i en la figura de l'investigador, sobretot per al tema de la promoció artística. És clau en aquests moments, més que mai? Jo crec que sí. Sí, perquè ara us diré una cosa. Aquesta exposició que avui hem intentat explicar i que és complexa fent-ho a distància, perquè a mi m'agrada molt tenir el públic davant i que puguem parlar i no la sensació que estàs xerrant aquí sola, no? Però que aquests feedbacks per mi són molt importants. Han sigut 5 anys de feina i de recerca. Per exemple, aquesta exposició va ser un abans i després poder entrar a l'arxiu del Museu Picasso a París i trobar tota aquesta correspondència d'aquests pintors. Jo sempre dic, no et pots quedar amb l'obra sola, has de saber què pensa aquell pintor, en quin moment es troba, quines inquietuds té, amb qui es relaciona. Llavors fas una mirada totalment nova en aquella obra, no? Per tant, fas una interpretació nova. El nostre patrimoni, que està en col·leccions particulars i en col·leccions de museus. Penseu que hi ha moltes obres en els fons dels museus que estan en els seus magatzems i que algunes encara estan pendents de fer una recerca aprofundida. I quan tu agafes una obra de fons de museu, col·lecció de museu, o bé també hi ha col·leccionistes que ho he de dir, són molt generosos. Penseu que aquesta exposició ha itinerat durant més de 8 mesos i hi ha col·leccionistes que ens han deixat més d'una obra durant aquests mesos. I n'hi ha que tenen aquell pensament de dir que l'obra només en soc dipositari jo, per tant és un bé comú. Això és meravellós quan passa. I quan tu una obra la investigues i saps el per què, com, quan i en quins elements ho realitza i què l'influeix, i doncs el que estàs fent és primer dignificant el patrimoni de casa nostra, contextualitzar-lo, posant-lo en valor i llavors també, a més pels col·leccionistes, té un valor econòmic afegit. Però jo crec que aquest camí és molt important, també per explicar-nos a nosaltres mateixos, perquè al final ara moltes d'aquestes peces que estem veient, una de les coses, quan va arrencar l'exposició, de fet tenia aquesta exposició un subtítol que era Temps de melancolia i fugida, no? I d'entrada, segons qui ho escoltava, no ho entenia. Ara, en el moment que nosaltres estem vivint, ja sabem que tenim un context diferent, però el moment de desorientació que patim tots plegats, d'inquietud, d'angoixes, ara entenem també una mica més l'estat mental en què es trobaven molts d'aquests artistes quan estan treballant, no? Per tant, jo crec que aquest camí és molt interessant perquè després fructifica. Tu una bona investigació després li pots donar molt de joc a moltíssimes coses. Però la base és aquesta, no? Perquè si no, amb què treballes? Això crec que és important. Segueixen posant-te deures parlant que és impressionant el treball del lleidatà Leandre Cristòfol. O sigui, un altre per apuntar a la llista, crec. L'obra és meravellosa, la que tenim aquí a l'exposició és fantàstica, no? I era un personatge també molt interessant. I ara, precisament, parlaves d'una de les persones que també han estat claus en aquest treball teu, que és la complexitat d'aquesta gent que ha col·laborat amb tu o que us ha cedit obres. Te n'ha sorprès alguna especialment o hi ha alguna anècdota en aquests 5 anys de treballs que mereixi la pena ser coneguda? Bueno, clar, bé, per exemple, un dels col·leccionistes, la persona que ens ha deixat més obra, perquè té una col·lecció realment francament meravellosa, però és una persona que es vol mantenir sempre molt anonimat, però al moment de col·laborar cap problema i, a més, amb el seu discurs de dir no, miri, és que jo només soc dipositari de l'obra en aquests moments, però l'obra ha de rodar, ha de córrer, la gent l'ha de conèixer, no? I tu no et trobes col·leccionistes que estem dient que és una persona que no té senzillament una col·lecció de 20 peces, en té moltes més, una col·lecció d'obres molt importants. Dius, és meravellós trobar-te gent amb aquesta sensibilitat i aquesta amabilitat. I hi ha molta gent que té aquesta sensibilitat. I després també hem de tenir en compte que en aquests moments que estan sortint a subhasta moltes obres d'art català importants i que a vegades per aquesta manca d'investigació, manca de contextualització, etc., moltes d'aquestes obres o bé o no acaben venent-se o bé acaben fugint del país. Moltes de les obres de Togores, del Pere Pruna, entre d'altres, quan jo he anat fent el seguiment, perquè clar, en 4 o 5 anys les coses canvien de mans,
I llavors tot per sorpresa que moltes han marxat del país, això estan a les Canàries, a Andorra, i això també és una reflexió en veu alta de dir, escolta, què estem fent amb el nostre patrimoni? Pensem-hi, no sé com ho podem d'arreglar, però clar, això també és important. I, per exemple, Reina Sofia té una gran col·lecció d'art català surrealista, del classicisme, d'aquest realisme, etc. S'han posat les piles de seguida, no? I aquí potser tenim molta feina a fer, no, en aquest sentit. Un altre segurament dels personatges que caldrà reivindicar és una altra importància que crec que també reculls en aquesta exposició, l'Àngels. L'Àngel Planells, no? L'Àngel Planells, sí. Jo soc una gran defensora del Planells i del Massanet, tots dos, perquè per mi entre els surrealistes catalans, primer eren els més íntims amics amb Dalí, que Dalí els ajuda, i que fan una obra realment en el seu moment trencadora i important i connectada en el seu moment. El que passa llavors ve una guerra civil i, en fi, les coses van com va, no? Però són personatges encara, de fet, en Planells era molt humil, no? I això suposo que tampoc després no el va ajudar a reconèixer la seva obra. I era un personatge que va anar molt a contracorrent. I cal, doncs, això, reivindicar-los i estudiar-los per col·locar-los en el lloc que els hi correspon, sense cap mena de dubte, sí. Aquí ens pregunten, i tenim més preguntes per tu, i també em parlen que també és gran, com no, un altre Àngels, l'Ángeles Santos. És una altra de les grans que tenim a casa nostra, no? Sí, l'Ángeles Santos Torrella és meravellosa, perquè jo, de fet, quan vaig estar a casa dels seus familiars, i deien, home, ella està influenciada, no, és que en el fons ella el que fa és influenciar els altres, no? I quan tu saps que a casa seu hi ha molts pintors a Valladolid que van a veure el que està pintant i el que està treballant perquè la miren al·lucinats. Clar, és una nena de 16-17 anys i té un potencial increïble, treu tota aquella energia interior, no? I jo crec que hi ha una connexió molt directa també amb Portbou. De fet, al Mundus hi ha l'estació de Portbou i molts elements de Portbou. I és una força mineral increïble en aquest sentit, no? I és una obra, doncs, capdavantera. Llavors, la llàstima és això, quan pobreta té una crisi nerviosa i la família no l'entén i la tanca en un sanatori. Hi ha un abans i un després, no? Però és una connexió brutal. I el seu germà, el Rafael, sempre la defensarà, no? Li farà textos i la recitarà sempre al seu lloc, no? Però és una dona que també va viure un moment complex. Segurament si hagués sigut un home no li hagués passat el mateix, no? Quan llavors s'aparella també amb un pintor i ella relega potser en un segon lloc, no? Cosa que no hauria d'haver estat així, perquè la seva obra era increïble, no? Però llavors hi ha un abans i un després, també. Aquí hi ha una pregunta i una afirmació que potser respon una cosa a l'altra, però en tot cas te la trasllado. Un dels usuaris, que s'anomena Ola, ens diu per què hi ha tants pintors catalans que són tan poc coneguts? Bé, perquè tenim molta feina a fer. Aquí està, no? Aquí està la meva també reivindicació de dir, a veure, vostès mirin a França, per exemple, no? França ho tenen molt clar. Tot el patrimoni és de primera línia, està estudiat com si fos de primera línia i llavors ho recol·loca. Però hi ha una feina de recerca, investigació i després de divulgació, perquè en aquesta exposició després hi ha hagut un esforç de divulgació i després la recerca la tens publicada en el catàleg, que el catàleg aquí teniu totes les cartes, la correspondència d'aquests artistes en Picasso, que hi ha textos meus, hi ha textos del Francesc Fontmona i del Ricard Mas. Hi ha una feina d'això que llavors dius, bueno, estàs fent un trosset de la història de l'art català i que ha de quedar això perquè després algú més reprengui el fil i continuï, no? I s'ha de treballar en aquesta línia, sense cap mena de dubte. Carme Ruiz ens diu que la Guerra Civil va estroncar moltes carreres, que no s'han posat en relleu, no s'han posat de relleu molts artistes, pensadors i escriptors catalans per culpa d'això i que està totalment d'acord amb que la recerca és fonamental. Que bé, la Carme és una gran investigadora, una gran coneixedora de Dalí i això, molt contenta de la seva reflexió. La Mercè Compte, que també està molt activa en l'apartat de preguntes, ens pregunta per què la figura de Joaquim Folch i Torres no surt en relació amb aquest període o l'Eugeni d'Ors. L'Eugeni d'Ors sí que hi surt, perquè és el personatge que parla de noucentisme i és esmentat. L'Eugeni d'Ors també, i en el text està esmentat, el que passa és que, clar, jo tinc tot el rato que he tingut i he pogut xerrar el que he pogut xerrar, però l'Eugeni d'Ors fa tot el Salones i Otoño, que el trobeu esmentat també en el catàleg, i precisament ell el que està fent després és aquesta línia de pintura de realisme màgic. De fet, el nom de realisme màgic ve del llibre del Fran Ro, que es publica l'any 25, i ell, doncs, segueix aquesta
aquesta línia estètica. I el folk i Dorres, bé, és un dels grans impulsors també culturals noucentistes d'aquest moment. Tornant a Àngel Santos, ens pregunten si va coincidir amb Dalí, si es varen conèixer i si varen tenir relació, per tant. Dalí coneixia l'obra de l'Ángeles Santos, evidentment, clar que es coneixien, sí. El que passa que no de manera molt propera, per entendre'ns, però coneixent-se mútues sí que hi havia, sí. I m'imagino que una mica arran de parlar d'Àngeles Santos, hi ha qui reivindica on són les pintores catalanes. És que, curiosament, en aquell moment, aviam, aquí a l'exposició de dones tenim la Remedios Varo, tenim l'Ángeles Santos i de dones jo diria que cap més, ara que recordi. Bé, l'Olga Sacharoff, el que passa que no hi ha obra dins l'exposició, però està esmentada dins el catàleg. De dones n'hi havia, però no pas moltes, per tots aquests elements també socials complexos, que aquesta és la realitat. I que, bueno, que aquí hi ha una feina a fer també de treure-les de l'anonimat de les que hi havia. De fet, ara, properament al Museu de l'Empordà, ens presentarà una exposició de la Cristina Massanés que parlarà de pintores empordaneses a l'Empordà. I veurem una mica aquest inventari que surt. Doncs amb aquest anunci jo crec que tanquem aquí aquest torn de preguntes i de respostes per part de la Mariona. Aquí agraïm una vegada més que hagi acceptat aquesta invitació per ser la primera protagonista de la primera videoconferència que organitzen els Amics dels Museus Dalí amb el suport tecnològic de la Fundació Gala Salvador Dalí. També volem agrair a la trentena de persones que en diversos moments han participat en aquesta activitat i per aquells que vulguin continuar gaudint de tot allò que és el Museu Dalí abans no obri les seves portes, els recomanem una vegada més que vagin a la seva pàgina web i des d'allà facin el recorregut virtual per les sales del Teatre Museu Dalí de Figueres. Novament, a tots vosaltres, moltes gràcies, acabeu de passar un bon dissabte i que tingueu un bon cap de setmana. Gràcies a tots. Moltes gràcies. Gràcies.